El Pau és un enginyer en telecomunicacions que pateix esclerosi lateral amiotròfica, una malaltia que li van diagnosticar el 2013 i que el va obligar a canviar de vida. Va ser aleshores quan ell i la seva dona van decidir crear Il·lusión Más, una empresa de vins ecològics que destina una part dels seus beneficis a la investigació de malalties degeneratives. Però Il·lusión Más, que va néixer fa poques setmanes, no hauria estat possible sense el programa Aula d'Emprenedors Aprèn i Emprèn, de la Fundació Prevent. És una iniciativa que el que pretén és facilitar l'accés al mercat laboral de joves amb discapacitat a través de la creació de la seva pròpia start-up. És un programa de formació, d'entrenament i d'acompanyament. I com ho entrenem? A través dels tallers, a través de les tutories que es fan amb directius de primera línia de grans empreses que col·laboren amb el programa i que el que fan és que l'emprenedor faci treball de camp. Aquest procés d'ensenyament i aprenentatge té una durada de 120 hores repartides en 5 mesos. La tasca dels tutors i mentors és clau per consolidar una idea en la realitat. Teníem una idea i volíem poder-la portar a terme i vam veure que l'aula Aprendre i Emprendre ens podia donar tot el suport i tot el know-how necessari per poder tirar endavant. Just ara acabem de treure el vi al cava, estem acabant de redissenyar la web i ara és quan realment comencem a nedar, no? És a dir, bueno, doncs ara ja estem al mar i amb tota la competència i vinga. La Il·lusión Más és la il·lusió de ajudar, de que se encuentre la cura de la enfermedad de Pau, perquè en estos momentos no hay cura. Si nosotros podemos poner un granito de arena para que la gente tenga una mejor calidad de vida, pues que mejor. Es algo en lo que creemos y es algo en lo que a Pau seguramente lo ayudará, pero no solamente a él. Com ells, més de 20 alumnes han participat en la primera edició del programa, que ja en prepara una segona que es durà a terme el mes de juny a Barcelona i el mes d'octubre a Madrid.